Doncs bon dia des de la Molina, últims dies de la temporada, així que toca fer la valoració dels esquís que he portat a aquesta campanya de neu. Els E-Titan de la gamma Super Shape de GT. Però abans de fer el test i de fer la valoració, vull que veieu a on te'ls he provat. Mireu! Des de Font-romeu, bon dia des de Portell Pimorens, des dels Angles, bon dia des de Formigueres, avui des de Can Baradasa, bon dia des de Pal Arinsal i bon dia des de Gran Valira. Bon dia des de Gran Turmalet, bon dia des de la Molina, bon dia des de Masella, bon dia des de Boí-Taüll. Doncs bé, la valoració que faig a aquest esquí és molt positiva. L'E-Titan de tota la gamma Super Shape és el més polivalent de tots. Possiblement amb neus dures, amb una pista vermella, amb una pista negra, ens obliga una mica més, és una mica més exigent de dominar-lo. En canvi, amb neu primavera i amb neu pols funciona molt bé. A més, de tota la gamma és el que té el patí més ample i això fa que sigui un esquí molt còmode. Toca acomiadar-nos de la temporada 22-23. La campanya de neu ha estat difícil perquè hem tingut temperatures molt altes i poques precipitacions. En qualsevol cas, hem esquiat, que era el més important. Que tingueu un bon estiu i ens veiem el mes de novembre. Adeu!